No, la veritat és que sí, molt contentes de poder aportar i molt contenta. Què us pareix el vindre ací, el conèixer també tanta cultura i oci també que tenim a tota Espanya? Pues la veritat és que és una oportunitat única, perquè això és nou per mi i molt bé, intentar pues, disfrutar al màxim, passar el dia lo millor possible y ayudar en todo lo que puguem. Narva, ¿qué os parece que toda la gente os está haciendo fotos, eh? Paparazzis. ¿Os estáis pasando bien? ¿Os ha gustado venir aquí? Sí. El secreto visigodo se caracteriza de una visita, es una visita guiada, primero en el castillo, donde está el Museo Visigodo, y también al yacimiento de Pla de Nadal. Esta visita se hace teatralizada y la gente, bueno, todos los turistas, todo el mundo que quiera visitarnos, pues viven esa época, ¿no? Conocen cómo se vivía en esa época, qué se comía, cuál era la gastronomía de esa época. También por ello hacemos, en verano hacemos una cena visigoda, en la que también, pues, por supuesto, invitamos a todo el mundo a que vengan a visitar Ribarroja, a visitar el yacimiento visigodo y a disfrutar de esa gastronomía de aquella época. Sí, efectivament, enguany a Fitur, a banda del món visigodo, que és un actiu molt positiu i un referent Ribarroja d'aquesta cultura, de la cultura visigoda i d'aquesta època, dels dos jaciments que coneguem, com és el Pla de Nadal i València la Vella, que continuem donant-li cada vegada més importància i fomentant el turisme perquè vinguin la gent que li agrada aquesta època. El que és la gastronomia també, ara d'ací a Pla tenim el show cooking i continuem potenciant l'arròs de les Riberes del Túria i a més avui acabem de presentar fa un momentet l'ECA, l'espai d'art contemporani El Castell de Ribarroja. Volem potenciar-lo, turisme, cultura estan sempre units, la cultura crea un turisme, diguem, un turisme cultural, d'una manera que ja no és el típic turisme que va a la platja, etc. i de masses, sinó és un turisme de qualitat i volem fer que Ribarroja siga un referent a nivell cultural i a nivell d'exposicions en artistes importants i des de Ribarroja anem a potenciem el que és el patrimoni a través del castell i a la vegada li donem més importància al castell, els museus que té del món visigodo i del propi castell y también como un espai de arte contemporáneo. Eso nos ha permitido, en otro espacio emblemático de la localidad, que es el Castell, ¿no?, que pertenecía en sus momentos finales a una familia nobiliaria que eran los condes de Rivillagigedo, que eran los virreyes de la Nueva España, ¿no?, pues en un espacio emblemático para la ciudad que se fue transformando de torre medieval a torre señorial, ¿no?, pues en una de sus salas hemos hecho una selección se conservan más de 1000 piezas, que es el conjunto de escultura civil más importante de Occidente. Hemos seleccionado 100 y pico piezas y contamos la historia del edificio. Primero del personaje, ese Teodomiro, que es un noble de origen gallego, que participa en las revueltas contra el monarca Rodrigo en la facción viticiana, ¿no?, y que, bueno, para alejarle de la zona de la corte se le envía, entre comillas, a una región prácticamente tranquila, como sería la Cartaginense Marítima, que es toda la zona de Valencia, y que cuando se produce la invasión, pues él va a negociar con los árabes y negocia quedarse en ese territorio i governar-lo sin convertir-se a l'islam, no? Jo crec que és important perquè una de les coses que cal fer és que el nostre municipi, com tots, es visualitzen, no? És un lloc on professionals, ara estos primers dies, però després de gent, diguem, normal, que venen a veure i tenen de prop el poble, no? Tenen, perquè diuen Ribarroja, i això què és, no? Diuen, són a Túria, són al riu, però bueno, si passen i es passegen per el nostre estrany, poden arribar a conèixer tot el casc antic, les sendes que poden haver allí, els llocs concrets del riu mateix, tots els paratges concrets que si no ho coneixes, te sona el poble i poc més. Aleshores, un poc
visualitzar el poble. Els falleres majors de Riba-roja de Túria enguany també han vingut a visitar-nos al nostre stand de Riba-roja de Túria en Fitur. Elles han estat esperant un alcalde de Riba-roja de Túria als Reis d'Espanya, a Letícia i a Felipe, que han passat per davant del nostre stand. També han passat acompanyat del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, i com no també els ha rebut el president de la Diputació de València. Riba-roja de Túria va tornar a la 38a edició de Fitur en Madrid per a donar a conèixer al món la seva oferta cultural, gastronòmica i d'oci. Allí ens va visitar els Reis d'Espanya, Felipe i Letícia, qui varen presenciar el gran esdeveniment de referència internacional del sector del turisme per a posar en valor el seu gran potencial com a destinació per a tot l'any. A més, també van passar per l'estand de Riba-roja de Túria el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, qui va ser el que ens va visitar per al nostre municipi. Allí va poder conèixer de primera mà l'espai d'art contemporani del castell, una de les propostes que l'Ajuntament de Riba-roja de Túria va presentar en el certamen. També va poder conèixer l'oferta gastronòmica que va arribar de la mà del xef Joan Climent, qui va presentar el show cooking i l'arròs de les Riberes del Túria. A Fitur en Madrid també van poder conèixer el secret visigot i la festa del Duc. A l'estand de Fitur va rebre prop de 1.000 visites en les que es van interessar per tota la seva oferta turística. Enguany han sigut unes bones expectatives i s'espera superar la xifra de l'any passat. A més, també van poder visitar altres països de tot el món que envoltaven tots els pavellons de Fitur a Madrid. Jo crec que és essencial per als nostres pobles i ciutats perquè és un poc com a vegades se diu que el que no és en la tele no existeix, no? Pues pareix que moltes vegades el que no s'exposa en Fitur en matèria turística no existeix, no? I per tant crec que com que tenim la sort de tindre grans encants, no? Parlàvem abans de tot el que s'està fent per ficar en valor la cultura visigòtica, no? En este cas en Riba-roja, no? O tota la feina també de Patrimoni de la Humanitat en Algemesí, no? Jo crec que el tindre la capacitat de poder vindre a Madrid, de poder-ho donar a conèixer a la resta del món, és essencial. A més, en un moment en el qual la Diputació el que està és, sobretot, treballant en la desestacionalització del turisme. Nosaltres estem apostant per crear paquets turístics, som perfectament conscients de la importància que tenen les nostres platges, de la seva capacitat d'atracció, però també som conscients dels encants que té l'interior. I, per tant, el que pretenem és, a través de plans de competitivitat turística, aprofitar el reconeixement i la capacitat d'atracció, per exemple, de la ciutat de València, però que aquest turisme també pugui gaudir de les altres bondats que té la nostra terra, com pugui ser, ja ho dia, el patrimoni de la humanitat d'Algemesí, tota la cultura visigòtica en Riba-roja o mils d'espais naturals que hi ha a la nostra província.